Avui entra en vigor un nou model de recollida de residus al pont de Vilomara i Rocafort. Aquest municipi ha implantat un sistema que promou el reciclatge aplicant diferents canvis als contenidors. La principal novetat és que els contenidors d'orgànica i resta estan tancats i només es poden obrir amb una targeta personalitzada. Cada llar en té dues còpies que han anat recollint durant les últimes setmanes durant la campanya d'informació que s'ha dut a terme. Ja portem moltes setmanes amb la implantació d'aquest model, informant a la població, vam fer diverses xerrades informatives per donar tota la informació necessària als veïns. A més, doncs, també s'han establert punts on els veïns han hagut d'anar a buscar aquestes targetes, que també eren punts d'informació per tothom qui tingués dubtes, i la veritat que ha sigut una campanya informativa bastant intensa, bastant intensa. Així doncs, els veïns i veïnes del pont de Vilomara i Rocafort podran obrir el contenidor de resta només un dia de la setmana, que han hagut d'escollir entre dimecres o diumenge. L'única excepció són les famílies amb nadons, que tindran via lliure per tal que puguin llançar els bolquers cada dia. El contenidor d'orgànica el podran obrir tots els dies de la setmana, però amb la targeta, a diferència dels contenidors d'envasos, paper i vidre, que seguiran sent de lliure accés com fins ara. Una altra diferència vers l'actual model és que les àrees de contenidors comptaran amb totes les fraccions, aspecte que facilitarà el reciclatge. Confiem, perquè així ens ho ha traslladat la població, doncs que aquest model funcionarà. De fet, les experiències que hi ha en altres municipis demostren, doncs, que hi ha hagut una bona acceptació. Problemes ja n'hi ha, o sigui, ja n'hi havien i segur que n'hi hauran, però també aquí és molt important la figura de l'informador ambiental, a través de la qual, doncs, intentarem minimitzar al màxim possible aquests actes incívics, no deixen de ser actes incívics. Entre les tasques d'atenció i gestió que desenvolupa l'informador ambiental també serà el contacte entre el veïnat i la brigada municipal, que a partir d'ara s'encarregarà de la recollida dels residus voluminosos. Dins d'aquest projecte també s'han facilitat nous cubells d'orgànica a totes les llars del municipi. També s'instal·larà una màquina expenedora de bosses d'orgànica compostables que seran gratuïtes per a la població amb la targeta identificadora. Aquest model de recollida que promou el Consorci del Bages per a la gestió dels residus ja s'ha implantat a diferents municipis, com Balsareny, Rajadell o Sallent. Es calcula que després de la implantació en els municipis que s'han adherit a aquest projecte, la iniciativa arribarà a uns 100.000 habitants de la comarca del Bages.